tantes i tantes que, no ho sé, però a mi em va impressionar molt, vist així per televisió, la V baixa, que vam acabar formant aquest últim 11 de setembre. Em va impressionar no només per la quantitat de gent, sinó per la disciplina. És a dir, som un poble que diu, és que és molt ben organitzat, i jo ho dic, és molt ben organitzat, sí, i la gent ha cregut. És a dir, el que havia d'anar groc anava groc, el que havia d'anar vermell anava vermell, i el que li deien el tram 34, no sé, es posaven el tram 34 i feien no sé què. És a dir, som una gent que de manera entusiasta però compacta anem avançant. I s'acaben les manifestacions i no hi ha papers a terra i no hi ha ni un vidre trencat. No solament d'una caixa d'estalvis, sinó de cap comerç ni d'enlloc. Això em sembla una forma tan extraordinària de manifestar-se que jo quan veig aquella V baixa que fa Diagonal i Gran Via a Barcelona quedo astorat i penso que és un anunci realment de V baixa, realment de vot i de victòria. Em quedo amb un avi de 94 anys que em va ensenyar el seu DNI, que era dels antics, no tenia ni lletra, perquè a partir de no sé quin any ja no li renoven, que quan em va veure se'm va abraçar i es va emocionar, i a mi m'emociona recordar-lo. I em va dir, fa 94 anys que espero aquest moment. I és la foto que m'enduc a la retina, no? No la tinc físicament. Està a la televisió perquè allà era aquell dia que em gravaven, però a mi m'ha quedat gravada. Quan penso en el que estem fent, estic pensant en aquest avi, no? És impossible triar-ne una, però sí que en triaria una que no l'he vista, però que la vaig veure el dia de les votacions. Una senyora de 96 anys, delicada de salut, la van presentar i em va dir, molt conscientment, vinc a votar, potser no ho podré tornar-ho a fer més, venia amb tota la seva filla i també els seus nets. Aquell acte de dignitat a mi m'ha emocionat molt, i vaig anar a les gràcies, dic gràcies, perquè sé el que representa per una persona que pot estar malalta, que té dificultats de mobilitat, però va venir amb el cap ben alt, jo vinc a votar, poder no podré tornar-ho a fer més, però vinc a votar. I sap que el país nou que volem fer ella no el disfrutarà, n'era perfectament conscient d'això, però ho feia un acte d'amor cap als seus nets i als seus besnets. I això a mi em commou, aquesta fotografia, poder retratar això. Quan parles d'un nou país, evidentment veus cares joves, no, jo hi veig la cara de gent de més de 90 anys, que té un mèrit extraordinari que ens ajudin a fer-ho possible, perquè podríem perfectament desentendre'ns, i no. Probablement la vaig veure més involucrada que molta gent de 16 anys que podia tenir l'oportunitat de votar. A mi aquesta és la fotografia que m'agradaria veure. Bueno, yo diría la normalidad, es decir, la alegría, la reivindicación con pasión democrática, pero desapasionada desde el punto de vista de generar ningún tipo de conflicto, la reivindicación alegre del derecho a tomar tu propio camino. Ai, no sé, em costa triar una fotografia. Jo potser em quedo una fotografia d'aquestes que veig, la senyera dibuixada a la Gran Via i a la Diagonal, no? Que des de l'aire, que vol dir que des del cel, els que són al cel i els que són a la terra, lluny de Catalunya, i penso en el món, i penso en Europa, però també penso en els nostres veïns espanyols, veuen aquest nostre amor al país, i que el fem dibuixant la bandera, i que aquest amor al nostre país i a la nostra bandera és un regal que fem als altres. Volem que ens tingueu entre vosaltres, tal com som. Home, jo no tinc cap fotografia al cap, cap puntual. Jo el que crec que té valor és la successió de moments, la progressiva evolució, diguem-ne, amb més velocitat a cada moment del procés, que tots els col·lectius s'han sacrificat dels seus objectius que podien tenir personals per posar l'objectiu del país per davant de tot. Com s'ha dit també, hi ha pocs països que ho hagin fet com ho estem fent nosaltres. I jo crec que el que té valor és això, és la col·lectivitat, la noblesa dels objectius, la generositat, la participació.
jo crec que això és el que té valor. No em quedo amb cap foto ni trio cap foto, em quedaria amb la idea que vull que allò que passi no enganyi ningú i no frustri l'alegria i les expectatives de la gent que portava a la cara la il·lusió el dia 9 de novembre quan va anar a votar. És que no t'ho puc dir. És que en són tantes, és que clar, jo crec que no tenim perspectiva històrica, jo crec que no tenim prou perspectiva històrica, que han de passar encara uns anys per adonar-nos de tot el que han fet. És a dir, perquè ara, just, jo penso, l'Assemblea no fa ni 3 anys que hem nascut, no? És a dir, nosaltres ens vam presentar públicament al març del 2012, és a dir, que fins al març del 2015 no farà 3 anys, no? I en aquest temps, en aquests 2 anys i 8 mesos, han passat tantes i tantes coses des de que ha aparegut o que ha nascut l'Assemblea, han passat tantes i tantes coses que jo crec que no tenim prou perspectiva històrica per assimilar-ho tot, no? I han de passar alguns anys per a veure quan i quan hem avançat en tan poc temps, perquè aquesta és la realitat. En menys de 3 anys hem fet un salt qualitatiu importantíssim, no? I ens falten uns quants anys que ho puguem veure amb un cert distanciament, analitzar-ho històricament i analitzar-ho personalment també, no? Tu em dius quins moments, quines fotografies, moltíssimes, no? Jo recordo perfectament aquest moment que tu deies que se'm va trencar la veu de la plaça Catalunya, però també recordo perfectament quan vaig anar al Parlament l'any 2012, no? I vaig demanar que el Parlament de Catalunya iniciés la secessió amb Espanya, no? O també recordo perfectament quan al Parlament de la V Baixa que li vaig demanar al president Mas que posés les urnes. És a dir, recordo molts moments, no em podria quedar en un moment, no? Perquè tots han estat molt importants, tots, absolutament tots. I ja que dic, necessito que passi una mica més de temps per poder dir aquell moment va ser el més emocionant, perquè ara quan hi penso per mi tots són emocionants, no en puc triar un.